L'home del bigote si és molt mala persona, sé que el seu món va molt bé i el pobre no raona. Home del bigot cabró, fill de puta nazi. Home del bigot cabró, xupla un colló. L'home del bigot i amics que tenen influències, manipulen el capital, la premsa i les notícies. Home del bigot cabró, va a mi me la bufa. Home del bigot capó i xupla un colló. M'agrada molt anar de festa amb els col·legues, però el govern ha prohibit que traguin les botelles, que se vagin a esquiar i que es deixen vindre. Només ens volen expressar per tindre un món més lliure. Es creu que la muntanya seua vol fer xales per tot arreu i trencar Calauela. Anem tots cap al bancal, anem a Calauela. Anem tots a viure al camp, deixa la ciutat. L'home del bigot no vol que vinga cap bandera, vol extingir el català, el galego i l'euskera. Home del bigot cabró, deixa'ns expressar-nos. Home del bigot que apoyen la nostra nació. Si és el rei és un feixista, jo sóc un borratxo català independentista. L'home del bigot es creu que el Benicarló és seu.